que era una coseta així de colorinet boníssima i li va caure a terra. No sé què va passar, va caure a terra i va agafar un disgust. Bueno. I aleshores, Jaume, tu què fas en les talles aprenent? Jo vinc a aprendre anglès i ensenyo català habitualment. Una vegada si fa toc de castellà també, però habitualment català. Aquí està bé perquè és un lloc on no costa té zero, això perquè podem fer intercanvi amb gent que ho tenen com a llengua pròpia. Per tant, no hem de contratar monitors ni professors. Entre nosaltres aprenem i ensenyem. A mi m'agrada molt una metàfora que va fer servir el Jaume un dia per explicar el que eren els tallers aprenem. Va utilitzar el símbol d'una olla gran de sopa en la que tots posàvem el nostre ingredient, la llengua materna, i després sortia una sopa sucosa i substanciosa per a tots els que participàvem. Perquè tots podíem menjar sopa, però clar, a vegades no coincidia la persona que jo li ensenyo no és la persona que a mi m'ensenya, perquè és la filosofia aquesta de l'olla de sopa. I clar, tot estar en un espai, en un temps, tots junts, permet aquest intercanvi d'uns a altres sense que hi hagi correspondència un sempre. I a més la fa servir sempre, la metàfora aquesta. Sí, perquè és molt bona, és d'ella, aquesta metàfora és del Jaume. Sí, perquè alguns no hi posarien res i dius, no hi has de posar, perquè si no se queda la sopa igualida. Clar que sí. I tu, Maria? A veure, als tallers aprenem, jo aprenc japonès i francès i ensenyo portuguès. I a més, com que és oberta a tothom, als tallers aprenem i de forma gratuïta, pressupost zero, això és una meravella. Això és únic. Pots aprendre idiomes que en altres circumstàncies no podries fer aquí a Barcelona, no? Com per exemple pot ser l'idioma de les Illes Feroe, per exemple, no? Sí, avui aprendrem a dir segurament en les Illes Feroe algunes frases quotidianes. O el Lingala, del Congo, per exemple. O l'Esperanto. Aquí portem anys fent l'Esperanto. I tu? Què aprens i què ensenyes? Jo aprenc francès i ensenyo català. Aprenem des de fa 4 anys ja. Els vells, no? Sí, ja és un veterà igual que el Jaume. Jo vaig començar amb l'anglès, vaig aprendre molt gràcies als diversos accents de la gent que passava per aquí. Accent anglès d'Irlanda, accent dels Estats Units, d'Austràlia, del Canadà, etc. Hem tingut els d'arreu sud-africans. De tot arreu, i això fa que l'anglès el vagi descartant molt millor, no? Gràcies a tots aquests accents. Canvia molt l'accent d'Austràlia amb l'accent del Canadà, per exemple. I al llarg d'aquests anys, ja ara estic fent francès i també he fet una miqueta he provat amb el portuguès. Tinc amics a Brasil i vull una miqueta En alguns centres, com el del Centre Cívic de les Sales de Barcelona, aprenem moltes llengües. Ara mateix estem aprenent 15 llengües, que se diu pronte, 15 llengües. I la manera que estava ara marcant el Sergi, dels accents, d'aprendre perquè necessitem que la nostra oïda s'expertisa, perquè si nosaltres aprenem una llengua només amb una sola referència acústica, quan canviem de referència acústica tenim un problema, perquè no entenem a l'altra persona. Per tant, el fet que aquí aprenguem en moltes persones amb accents diversos, com estava assenyalant el Sergi, ens ajuda a poder després entendre la nostra comprensió oral, millorarà molt. I la nostra expressió oral també, perquè en la metodologia, com que aprenem llegint i parlant, practiquem molt l'expressar-nos en la llengua que estem aprenent. Perquè la gramàtica es pot dir que no la toquem. No la toquem. No toquem, o sigui... No estudiem. No estudiem, aprenem, però no estudiem. Que no és necessari ser un professor per vindre aquí a ensenyar. Perquè la metodologia aprenem, el que hem agafat és la metodologia de les mares quan ensenyen a parlar als seus fills, i hem adaptat aquesta metodologia amb una edició que és, com que són persones adultes, que sabem llegir i parlar, aprofitem aquesta habilitat de saber llegir i parlar per ajudar-nos en el procés d'aprenentatge de la llengua. Amb això ens ajudem i podem millorar molt perquè podem preparar-ho a casa, podem repassar-ho, és a dir, podem utilitzar textos adaptats per enriquir el vocabulari, l'estructura de la construcció de les frases, ho aprenem sobre la pràctica, llegint i parlant, sense
recorre a l'estructura gramatical de mirar-ho des d'una mirada aquesta així com de dissecció de la llengua, no? Que aquesta per aprendre a parlar no és la més adequada. M'agradaria també apuntar un aspecte important, que és el fet de també contribueix a que puguen funcionar en pressupost zero i que siguin gratuïts per tothom, és que la cessió dels espais, que són espais públics, arreu on se fan els tallers Aprenem, són cessió d'espais públics de l'administració, siga seus biblioteques públiques, centres cívics, és igual, té que ser un espai públic de l'administració del municipi o del lloc. I també l'altre aspecte és respecte als materials. Els materials que utilitzem són materials o bé que estan en línia penjats a la seva secció, que hi ha un recull de materials per aprendre llengües considerable al blog d'Aprenem, o bé utilitzem llibres amb textos adaptats dels que tenen en el fons de les biblioteques públiques, una selecció estupenda, fantàstica, i també d'accés gratuït, perquè amb el carnet de la biblioteca podem utilitzar aquests materials. En el meu cas a Sant Just ho faig així. Sí. Els he trobat tots a la biblioteca. Sí, tots els aprenems de portuguès també. Sí, tant de francès com... Esteu utilitzant els llibres de biblioteca. Sí. Perfecte. Doncs... Molt bé, jo encantat el Aprenem. Sí, jo també. El 2012, el Jaume des del mos explicava, 2008-2009. El Jaume mos explicava el content que estava de poder parlar en anglès. Buscava a través del Loco un lloc per fer intercanvi i en lloc de trobar, en vez de trobar una persona, vaig trobar el centre aquí. Sí. I jo que estic fent petites frases en japonès a Facebook, això és... no té preu. O sigui, poder parlar amb una altra persona que parli també en japonès. I quant de temps fa que estàs aprenent japonès? Poc temps. Aquest any hem començat. I hem començat al setembre. I ja fa frases en japonès. Sí. Molt bé.